quan es vulneren els drets humans d'unes persones per les seves idees polítiques o d'uns col·lectius, se'ns estan vulnerant els drets i les llibertats a tothom com a societat. I en aquest sentit creiem que és molt important generar espais amplis, fronts amplis, amb un posicionament ferm de defensa de drets i de llibertats. És impossible estar d'acord amb que, a part d'aquesta situació d'anomalia de presó provisional, es castigui a les famílies cruelment, perquè no es pot no veure crueltat i fins i tot un cert esperit de venjança davant de la discrepància política, es castigui els familiars obligant-los fins i tot en molts casos amb fills, amb filles, amb criatures molt petites i obligant-los cada setmana a fer milers i milers de quilòmetres per anar a presons molt llunyanes del lloc on viuen les famílies.